Creuem els dits. La novena edició del concurs de microteatre de Granollers ha iniciat els seus assajos aquest dilluns al matí. Aquest any s'hi han presentat 20 obres originals i escrites en català, de les quals se n'han seleccionat 4 per ser representades. Des del principi del procés hi ha hagut com un acompanyament superguai per part de, des d'Arsènic, com des de Rocconvert, i el fet de cedir-nos l'espai i deixar-nos anar una mica la nostra juntament amb el director. I com el fet aquest de muntar-nos a nosaltres és com superguai. Les obres, que duren 20 minuts cadascuna, han estat interpretades per un màxim de 3 actors i actrius d'entre 16 i 25 anys. El premi principal és poder veure la posada en escena, a més d'una dotació de 200 euros. Doncs jo crec que com a dramaturgs, a part de que hi ha un petit premi econòmic, però crec que el premi gros és que tu puguis veure la posada en escena del teu espectacle. O sigui, el teatre, la seva finalitat és ser representat. Dissabte vinent hi haurà un grup inclusiu que tindrà la traducció en llengua de signes per persones sordes. És la primera vegada que s'inclou aquest fet dins del concurs. És una cosa que fa molt de temps que teníem ganes de fer i bueno, hem tingut la sort aquest any de tenir un estudiant del cicle que és coda i que bueno, domina la llengua de signes. El jurat d'aquesta edició del concurs de dramatúrgia estarà format per Laura López, actriu i professora d'arts escèniques, Frederic Roda, director teatral, Carme Tierz, periodista i gestora cultural, Sandra Arisa, secretària sense vot en representació de Rocconvert, i Marta Otín, en representació d'Arsènic.